un desert Ibarjani, una commemoració que sigui molt ràpid, 10 anys per una fundació animalista com Ibera representen moltíssim, no només pel que es deixen al passat, sinó pel que fan al present i evidentment tot el que es pretén projectar en el futur, que és moltíssim. Bueno, pues en estos 10 años ha pasado de todo, evidentemente, han pasado cosas muy buenas, cosas muy malas, pero yo con lo que me quedo, más allá de que hemos tenido éxitos muy puntuales en algunas campañas, como las Ramblas, o como Mercats Ethics, o como tendremos seguramente con los circos dentro de muy poco, yo con lo que me quedo es que hemos diseñado un método de trabajo, un mecanismo, el de acercarnos con un mensaje liberacionista al sector político. Eso todavía no había pasado. Y yo creo que eso también ha dado un entorno muy diferente, un discurso más político de la liberación animal, no un discurso empático o necesariamente un discurso ético, sino un discurso político de la liberación animal, y eso es probablemente, creo yo, el mejor resultado de estos 10 años de Libera. Érem gent que ens van conèixer de refugis d'animals i per coses, jo era d'un refugi de Tossa de Mar, i aquella persona, la que era la presidenta, la Xari Cruz, organitzava moltíssimes manis antitaurines. I vam arreplegar un munt de gent, ens van conèixer per casualitat a Barcelona i vam anar cap a Tossa. Després també cap a Girona. D'allà van començar a fer com una xarxa amb telèfons i van començar a organitzar-se una miqueta per començar manis antitaurines a Barcelona. I aleshores no hi havia gaire associacionisme, eren molt poques associacions a Barcelona. Hi havia una de Madrid que era d'alliberament animal pur i dur, no? Però encara no sabíem molt bé perquè eren tots de gossos, de gats, de refugis i de tot plegat. I d'allà van començar a fer-se socis d'aquí, que es deia ALA, Alternativa per a la Liberació Animal. Vam estar un temps allà i després vam pensar, com que la seu estava a Madrid, vam pensar que calia fer alguna cosa a Barcelona. Vam muntar a Libera com a delegació a Barcelona. Era una miqueta la escissió d'ALA, però amb tot el coneixement i amb tota la doctrina del veganisme que ens va quedar molt, molt implantat, no? I realment els nostres inicis van ser amb el antitaurinisme, no? Van ser les primeres manis antitaurines a Barcelona, primer amb 100 persones, 50 persones, després 100, i bueno, ens feia molta il·lusió, perquè anàvem a posar cartells per les universitats, repeteixo, no hi havia internet, no hi havia res, i bueno, teníem unes ganes enormes i les poques persones que estaven unides en aquella època, teníem, nosaltres creiem que teníem la força de mil, no? De fet, va ser la primera campanya amb la que vaig començar, la de Mercats Ètics, i em va tocar molt de prop amb la documentació que ens enviaven els activistes, veure aquelles fotografies, com estaven els animals, com s'asfixiaven a dins de les gàbies, aixafats, com la gent, era sorprenent, com la gent que anava a comprar aquests animals s'ho trobava algo molt normal, no? Com si fossin sabates. Llavors, veure que aquesta campanya ha tingut resultats, que l'administració realment ha respost, bueno, algunes administracions han respost i s'han aconseguit tancats diversos mercats, tot i que no tots els mercats documentats, ens ha donat molta força per continuar, perquè realment estem veient que la societat està reaccionant amb això, no? I el que abans trobava normal, arrel d'aquesta campanya s'està qüestionant realment si veure això que semblava part de la seva vida quotidiana, fins i tot bonic, com algo natural, fins i tot, s'ho està qüestionant i està començant a canviar aquest pensament gràcies a aquesta campanya. El primer va ser, el que vaig fer va ser anar a les clíniques veterinàries amb el cartell que invitava que no fessin publicitat de la venda de cadells. Aleshores, bé, em va tocar tot un districte de Barcelona, el vaig agafar amb moltes ganes i eren bastantes clíniques veterinàries a les que anava cada setmana, dos o tres, segons un plànic que jo ja m'havia confeccionat. Al principi m'havien rebut amb una mica amb les ungles, no? Però al veure el tarannà de dir, escolteu-me, us presentem aquest cartell perquè el pengeu a la sala d'espera o en un lloc visible, perquè vosaltres ho sabeu, no?, que segons la llei no es poden vendre si no és nucli zoològic.
al veure aquest tarannà de comunicació, de demanar aquesta cooperació i col·laboració, em va sorprendre molt perquè estaven molt d'acord amb nosaltres. Home, a mi em sembla superpositiu, estem celebrant el 10 aniversari de l'Ibera, n'hi ha tantes altres, i això jo sempre dic que hem sortit de l'armari els que estimem els animals. I durant abans, feia molts anys, tu havies de quedar una mica dintre, provocaves somriures, bueno, pels animals, i avui dia s'ha vist que és un punt importantíssim de la societat, justament perquè la societat estigui més humanitzada. Defensem a tots els éssers vius, els animals. Abans, quan jo veig tanta gent jove treballant pels animals, la veritat és que sóc molt feliç i estic segura que fent tot això aconseguirem una societat millor pels animals i també pels humans.